Home, principalment Madrid i els polítics alacantins que treballen per a Madrid. Al final, fa uns anys, quan estava Ciutadans encara per ahí, la regidora de Ciutadans va dir que som, literalment, va dir textualment, som la platja de Madrid. Pues clar, si els nostres polítics han parlat sempre així, pues al final nosaltres l'autoestima de la ciutat és, està en mínims. I jo crec que per ahí és per a... Això és en el que estic jo obsessionat, no? En recuperar aquesta autoestima de la ciutat, perquè la gent... Així tenim una autoestima no falsa, buida, de uah, Alacant, som tots molt alacantins. Però darrere no hi ha res. És com l'Hèrcules, la Santa Fas, les fogueres, i ja, i deixa de comptar. Llavors, és una autoestima i una identitat molt buida i la culpa, evidentment, principalment és de les polítiques que s'han fet, que al final l'objectiu és este, no? Convertir-nos en un parc d'atraccions per als madrilenys i per als nord-europeus.